què tal? Benvinguts i benvingudes a la literatura d'aquesta setmana. Abans que comencem, i mentre aneu entrant, deixeu-me que faci els minutos musicals de promoció. Abans de res, recomanar-vos a totes que vingueu quan vulgueu a la Carbonera, que és casa vostra, que ens trobareu 24 hores tots els dies de la setmana i sempre a botiga.carbonera.cat, que és una cosa que no la diem prou i estaria bé que ho tinguéssiu en compte. I deixeu-me que us convidi especialment a una cosa que farem aquest dissabte. Us ho recordaré al final de l'stream, però us volia recordar ara abans de començar, és que aquest dissabte fem un vermut, tornem a fer vermuts, que és una cosa que ens feia molta il·lusió, i fem un vermut amb els autors del Matrimoni Anarquista, que és un llibre que ha editat Hurtado i Ortega. I de què creieu que va, si es diu El Matrimoni Anarquista? Pues no és un capellà. És una història bastant dura, però molt xula i molt ben escrita, sobre un matrimoni. Aleshores, esteu convidadèrrims a venir i convidadèrrimes a venir. Sigueu molt benvingudes, però jo no venia avui a parlar d'això. Jo venia aquí a parlar d'una altra cosa. Jo venia avui a parlar-vos d'un llibre que m'agrada molt, que em fa moltíssima il·lusió, i que ara us l'explicaré quin és, perquè potser ja aniria sent hora, no? És un llibre de ciència-ficció, és un llibre molt especial. Hola, bon dia, soc l'Eli. Hola, Eli, què tal? Hola, Jurf, bon dia. Doncs ara us vinc a parlar d'un llibre molt sèrio i que em fa molta il·lusió d'explicar-vos, que és el següent. Efectivament, avui venim a parlar dels Desposseïts d'Úrsula K. Le Guin, que és aquest llibre preciosíssim que tenim aquí. M'agrada molt que faci mirall i així podeu llegir la coberta correctament, perquè si no això seria un Cristo. Vale. Hola, Helen Walker, què tal? Vale, va. Això és un llibre meravellós i fantàstic, i és un llibre molt important. M'explico. Això és... Ui, hi ha molta gent nova al xat. Hola, Anaïs. Benvinguda. Vale, va, deixeu-me que us expliqui per què això és un llibre especial. Úrsula K. Le Guin és una autora de ciència-ficció, que escriu en anglès habitualment, escrivia en anglès habitualment, i que ha publicat molts i molts llibres, entre ells tota la saga de Terramar. De la saga de Terramar no us en parlaré avui, d'acord? Ja veurem si us en parlo jo o us en parlarà la Laia, ara ho estàvem debatent, però sí que en parlarem, això està claríssim. I ens fa molta il·lusió parlar-ne perquè Els Desposseïts, en realitat, és una novel·la de ciència-ficció, però com moltes novel·les de ciència-ficció, és una d'aquelles novel·les que aprofita el fet d'ubicar-la en una distopia per parlar de política, entre altres coses, i per parlar de problemes socials i de coses molt serioses. I per això per nosaltres és un llibre molt important. Us explico una mica de què va i després us explico per què és important. Això és una història de dos mons diferents, d'Urres i de Narres, que són dos planetes diferents, diguem-ne. El planeta original, diguem-ne, és Urres, d'acord? Que és un planeta on... és un món, una mena de distopia turbocapitalista. I hi ha un altre món, que és Anarres, que és un altre planeta on no hi ha govern, no hi ha jerarquies i és una mena d'utopia anarquista, d'acord? La Úrsula K. Le Guin era una persona bastant anarquista i, per tant, això és una d'aquelles coses que la caracteritzen. M'estan faltant les paraules, tristíssim. Aleshores, per mi és una novel·la molt important perquè, en realitat, ara estava intentant repassar els meus apunts de quan vam fer el club de lectura d'aquest llibre. Ja us vam avançar que faríem servir molts llibres que havíem fet club de lectura en aquest stream. És molt important perquè és un llibre que en realitat parla del xoc cultural. És un llibre que parla de xoc cultural i parla molt de política. Per què? Doncs perquè crec que és important que contraposi aquests dos mons, que per una altra banda seria bastant impossible, no? Ens costa molt plantejar-nos com seria un món sense diners, sense jerarquia, sense possessions, i alhora ens costa relativament poc
plantejar-nos com és el que és Anarres, no? I ens costa relativament poc plantejar-nos com és el món d'Urres, que en realitat no ens costa tant, o no és tan distòpic, plantejar-nos un país o un planeta on tot sigui absolutament vendible i on el capitalisme sigui imperant a un nivell que se'ns emporti una mica per davant, no? Que tot sigui luxe, que els pobres siguin rematadament pobres i que els rics siguin profundament rics. Això és una cosa que crec que és més fàcil d'imaginar, perquè una miqueta és el que estem vivint. Però sí que és veritat que aquest és un llibre que no només parla de política en aquest sentit, és un llibre que parla molt de compartir coneixement, parla molt d'ecologia o d'ecologisme. Us explico. En realitat aquesta història és una història del Xebec, que és un científic, un físic, que viu a Narres i que un dels problemes que té és que, igual que passa a Cuba, tenen un bloqueig, diguem-ne, i no els arriben moltes coses. Llavors, el coneixement que ells generen sí que tenen un cert intercanvi amb burres, però moltes vegades no hi ha retorn. Vale? Llavors, aquí hi ha un problema, perquè no poden compartir coneixement. Aleshores, per molt que sigui una utopia on ells entre ells sí que ho comparteixen tot, arriba un moment que, com en tota societat tancada, el coneixement que es pot generar entre un grup limitat de persones no és infinit. I per tant, necessiten estímuls externs. Aleshores, què passa amb això? Això els acaba generant un problema perquè no poden intercanviar els coneixements de la mateixa manera i per tant, perdoneu, estic quedant sense veu, i per tant això acaba generant un problema, els acaba suposant un problema, d'acord? Què passa? Que arriba un moment que en Xebec té l'oportunitat d'anar-se'n a l'altra banda, de passar a l'altra banda. I a partir d'aquí, parlant malament, se lia, ¿vale? Perquè no és tan fàcil viure en una altra banda i no és gens fàcil quan tot el que has vist, tot el que has viscut és exactament el contrari del que t'estàs trobant. Aquest és un dels motius pels quals a mi m'agrada. Capitalismo mal, diu la Helen Walker. Sí, capitalismo mal, però compreu un llibre. Veieu aquí el jueguecito d'intercanvi estranyíssim. Però sí que és cert que una de les coses que posa de manifest i que m'agrada molt de la Ursula K. Le Guin és que, malgrat les seves conviccions polítiques, que és una senyora muy anarquista i mucho anarquista, com diria nuestro Mariano Rajoy, diguem-ne, no es talla gens a l'hora de ser crítica, fins i tot amb la seva opció política, perquè raja molt, també, de tots els problemes que pot tenir una societat anarquista. I no només dels problemes externs que té, com per exemple que tingui limitacions a l'hora de compartir coneixement i tota la història, no. És a dir, raja explícitament de la pròpia organització de la mateixa societat. A veure, crec que és l'Anaïs que diu mira que no sóc de ciència-ficció però té molt bona pinta que tingui aquests paral·lelismes. Precisament per això, mireu, aquí una de les coses que fem és que a la Carbonera, al Club de Lectura, sempre hi ha un llibre de ciència-ficció, malgrat que els lectors i les lectores del Club de Lectura de ciència-ficció no són especialment lectores o lectoris de ciència-ficció. Sí? És una cosa que ens vam marcar de fer cada any perquè crec que és molt important. Sempre hi ha un llibre incòmode en el Club de Lectura, però sempre hi ha un llibre de ciència-ficció perquè crec que durant molts anys s'ha tractat com un gènere menor. Aleshores, què passa amb Ursula K. Le Guin en concret i per què se l'ha tractat com una autora menor? Ursula K. Le Guin treballa d'una manera molt intensiva i molt rigorosa el llenguatge. Precisament en aquest, és a dir, cada una de les seves distopies tenen un llenguatge concret, d'acord? I tenen una manera de parlar concreta. En aquest cas, el planeta Narres, on no hi ha possessius, els pronoms possessius tampoc no existeixen. Aleshores, no hi ha manera de dir això és meu o això és teu, d'acord? Pensar això és molt difícil, construir això en una altra llengua, o sigui, en la pròpia llengua i crear, per tant, un neollenguatge és molt difícil. Això ja ho va fer Tolkien amb les seves històries i els èlfics i bla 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 bla, no parlem de Tolkien perquè fa molta mandra, però crec que si això ja era difícil de fer en la llengua pròpia, a l'hora de traduir això
amichis, tenim un problema gegantí. Què passava? Que com que la ciència-ficció ja era un gènere menor en el seu moment, diguem-ne, o quan això es va escriure, quan es tradueix és lamentable. Vale? La traducció al castellà feta als 80 és una merda com un piano. Vale? Però una merda molt grossa. O sigui, és horrorosa. Aleshores, què passa? Que en català això no existia. Jo l'havia intentat llegir en anglès, havia llegit el Mag de Terramar en anglès i bé, havia intentat llegir els Desposseïts en anglès i se'm feia bola, se'm feia molt bola, se'm feia pesat. Què passa? Que quan el llegeixes en català traduït per la Blanca Busquets, que amor absolut aquesta senyora, que l'estimo, l'adoro i li compro un lloro si vol, quan Raig fa aquesta aposta i diu anem a traduir Úrsula K. Le Guin, anem a traduir-la en català i anem a fer-ho bé, li demana a la Blanca Busquets que ho faci. Un moment, he vist Màrius Montón, la història que planteja està força bé, però a mi se m'ha fet força pesat, vull que m'expliquis per què. Si tens un segon per explicar-nos per què, intento donar-li la volta o intento pensar a veure què ha passat, perquè m'interessa molt també que em digueu si això no us ha agradat. Aleshores, què passa amb la Blanca Busquets? La Blanca Busquets és una traductora que no només és una molt bona traductora, que també, sinó que a més controla molt Úrsula K. Le Guin perquè l'he llegit molt, perquè li agrada molt. És molt important, una de les coses que passen, diguem-ne, amb els traductors, és que quan els agrada un autor se'ls nota moltíssim. Aleshores, és molt important quan ens trobem amb una traductora o amb un traductor que li agrada un autor i que funcionen les seves traduccions, perquè a partir d'aquest moment, si s'especialitzen, diguem-ne, evidentment poden traduir moltes altres coses, però crec que és important donar-li aquest plus de continuïtat a un traductor o una traductora. Per què? Doncs perquè en el moment en el qual entra, diguem-ne, en la lògica lingüística, és a dir, traduir en realitat és ficar-se dintre de la llengua d'un altre, ficar-se dintre del text d'un altre i traspassar-lo als lectors, que crec que és una feina d'una responsabilitat cabdal, no? Però si a més és algú que està jugant amb la llengua, com és el cas de l'Úrsula K. Le Guin, perquè està inventant un llenguatge constantment, perquè en aquest cas parla dels possessius, però té la Màscara de la foscor on parla de gèneres no binaris i parla de sexes biològics que s'intercanvien. Vull dir, constantment hi ha una problematització, no només de moltes temàtiques importants i socials i polítiques, sinó també que lingüísticament són un problema. Vull dir, són coses difícils de resoldre. Aleshores, quan trobes un traductor o una traductora que és capaç de treballar d'aquesta manera i de estructuralment, no? Ficar-se dintre del cap d'un autor o d'una autora i traspassar-ho als lectors, em sembla meravellós. Vale, tenim resposta de per què se m'ha fet pesat. L'estructura que té, va saltant d'un planeta a l'altre barrejant la història. El llibre avança poc, se m'ha fet lent tot. En general, aquesta saga de la Guin se'm fa pesada, però d'ex jo, esclar. No, evidentment, és a dir, a mi és un llibre que m'ha flipat. També us dic que quan me'l vaig llegir en anglès se'm va fer molta bola. I fa molts anys d'això, també, vull dir que igual hi ha un punt del moment en el que te'l llegeixes. Crec que és molt important que pensem en quin moment ens llegim els llibres i en quin moment això ens entra bé i no ens entra bé. Per mi, per exemple, va ser una sort, vaig tenir la sort o la casualitat, diguem-ne, la història. Jo me'n vaig llegir aquest llibre fent un viatge al Japó i jo estava patint un moment de xoc cultural, evidentment res a veure amb això, no? Però sí que per primera vegada em trobava en un espai on no havia vist moltes de les coses que passaven, diguem-ne, i per mi va ser important perquè crec que el xoc cultural que jo estava vivint en aquell moment em va permetre empatitzar molt més amb el que estava passant als Desposseïts. No crec que sigui un llibre molt amable per llegir si esteu confinats, per exemple. Moment promo. Tassetes d'Agnes Grey, també en tenim a la llibreria. En Bronte, si voleu que parli de literatura victoriana un altre dia podeu demanar-ho, no passa res, no em costa gens. Trigo 10 segons per parlar d'en Bronte. Perdoneu, un moment hidratat. Estic d'acord que no és llibre per confinats. Si l'has llegit confinat, és un problema. És a dir, jo crec que sí que és un llibre que et fa venir ganes de viatjar, és un llibre que et fa pensar molt en què estàs pensant. Clar, jo crec que, és a dir, sí que és cert que el fet de que la història vagi saltant d'un planeta a l'altre, hi ha moments en els quals és difícil,
difícil de seguir, perquè a més hi ha moments de salts en el temps i dius, vale, un moment, aquí on som? En realitat, no és un llibre excessivament llarg, és un llibre... I a més et situa... A veure, són 420 pàgines, no és un llibre curt tampoc, anireu veient que va canviant també la tipografia en alguns moments, va canviant moltes coses. Crec que és un molt bon llibre per llegir. Si us agrada la ciència-ficció, però sobretot si us agrada la política. Si us agrada una mica la política, crec que és molt, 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 molt xulo. És un llibre que parla, és això, és un llibre que parla molt, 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 molt de filosofia, és un llibre que parla molt del concepte de família, per exemple, perquè el fet que la família no existeixi o no estigui concebuda com la concebem avui en dia aquí, o cada vegada potser s'assembla més a com la concebem avui en dia aquí, diguem-ne, a nivell de família no heteropatriarcal supernormativa, ens fa reflexionar molt, no? Què passa quan en un planeta anarquista on la família teòricament no existeix hi ha algú que té ganes de formar una família, per exemple, no? Aquesta mena de coses de, vale, aquest moment, això no existeix, però si els humans tenim ganes de fer una cosa així és perquè hi ha alguna cosa més enllà. És un llibre que parla de sexe, és un llibre que parla d'amor romàntic d'una manera absolutament diferent a com estem acostumats a parlar-ne. És un llibre que parla d'educació, que parla molt de codi. Entenem codi com a llenguatge a partir del qual ens entenem, és a dir, quines bases hem de posar a la nostra llengua o en el nostre pensament per entendre'ns amb algú altre, sí? I crec que és un llibre molt xulo perquè avui en dia que sovint no, ens enfrontem a les discussions, sobretot, des d'un... No, l'altre no m'entendrà perquè és imbècil, diguem-ne. Aquest llibre, una de les coses que posa de manifest és que si tens ganes de donar-li la volta a les coses i de fer-te entendre i d'entendre l'altre, la necessitat del diàleg existeix i sobretot que aquest diàleg sigui real, és a dir, no per dir-li a l'altre això és així, és a dir, si no comparteixes el codi, si l'altre no entén que ciència o religió o culte o família és el mateix que tu, és molt difícil que si no comparteixes la primera idea, no? la idea platònica, sigui possible una entesa. Per tant, crec que és un llibre molt interessant també per això. Maris Montón diu, la discussió seria infinita però no diria que ciència ficció, sobretot política ficció. Efectivament, jo hi estic completament d'acord. Completament d'acord. Crec que és un llibre que sí que parla de ciència ficció, però no us imagineu espases làser. Vale? No va d'espases làser, no va de naus espacials, que també, però és un llibre que parla molt, molt de política i de cultura i de civilització. Aleshores, què més us volia explicar d'aquest llibre? Aïllament... Bueno, parla molt... És que parla de moltes coses. Crec que... Deixeu-me que us digui dues de les frases que van sortir al club de lectura que em van semblar meravelloses. La primera és un llibre de fons d'armari, has de llegir Els desposseïts igual que has de tenir uns pantalons negres, d'aquests llibres de ciència-ficció que l'has de tenir llegit perquè d'això. No, és a dir, evidentment, llegiu el que us doni la gana, vull dir, només faltaria. Aquí defensem que si un llibre no us agrada el podeu fotre a la bassa i no passa res. No deixeu de llegir, però busqueu-ne un altre. Però jo crec que sí que és un d'aquells llibres de ciència-ficció que et marquen i que et configuren una mica, no? Perquè sembla difícil en alguns moments, no?, llegir ciència-ficció que sigui una mica seriosa, i aquest és un dels llibres que demostra que no, que pots llegir ciència-ficció que sigui seriosa i pots llegir llibres narrativa que parli de política d'una manera molt fàcil. I una altra de les frases que van sortir el dia que vam fer el club de lectura d'això, i estic parlant de setembre de 2019, va ser jo podria viure en Arres si mengessin millor, perquè és una de les coses que també parla del menjar i de menjar malament quan hi ha una crisi climàtica, que no sé si us ve sonant, però quina sorpresa. Dit això, què més us volia explicar d'aquest llibre? No ho sé, hi ha alguna cosa que vulgueu preguntar, saber, que us faci especial il·lusió, que tingueu ganes de descobrir?
Una cosa que sí que deixeu-me que us expliqui d'aquesta edició és que ara ja no tenim l'edició en tapa dura, que és la primera que va sortir, però sí que tenim l'edició en tapa tova, que va amb una sobrecoberta meravellosa, amb un pòster preciós de tots dos planetes, un cop el desplegues, i és una passada. Crec que és molt important llegir Úrsula K. Le Guin i llegir-la d'aquesta manera. Crec que és molt important l'aposta que està fent Raig Verd per aquesta autora en concret i l'aposta que s'està fent a les editorials en català per editar autores que han escrit ciència-ficció. De la mateixa manera que avui hem parlat d'Úrsula K. Le Guin, parlarem de l'Octavia Butler i parlarem d'Alba i parlarem de la trilogia del sexogènesi del xenogènesi, no ho diré mai bé, i parlarem de Pratchett en algun moment, i parlarem en algun moment de la Rebecca Roanhorse, i parlarem en algun moment de... Hi ha moltes autores de ciència-ficció que molen un munt, i que realment és molt guai de llegir-les i de treballar-les i de tenir-les al cap, perquè durant molts anys se les ha silenciades, i no només perquè es publiqués poc, sinó perquè el gènere estigués minoritzat, sinó també perquè una altra vegada, no? Penseu en això, perquè durant molt de temps aquestes autores estaven molt mal traduïdes, i crec que és molt important. Vull dir, quedeu-vos amb els noms dels traductors i les traductores, per favor, crec que és una cosa molt important. Per fi se'ls està començant a donar una miqueta de bola i una miqueta de canya i d'espai a les llibreries, a les presentacions, en el sector editorial el reconeixement comença a ser una mica més públic, i crec que és molt important, que ho fem. Què esteu dient pel xat? Me l'apunto, ara només vull llançar d'elles a la pantalla per tenir llibre per llegir-lo. Això no ho pots fer, però espera't, vaig intentar fer una cosa. A veure, un moment, que igual la Leoparda i peta tot, però vaig intentar enviar-vos l'enllaç del llibre pel xat. Un moment, Soc una miqueta novata del Twitch i llavors ho faig bastant malament tot. Però un segon, Ctrl-C, Ctrl-V, crec que encara ho sé fer. Uepa! Aquí el teniu, patapam! Què passa? No, això, simplement, si us fa gràcia i us en venen ganes, aquí us he deixat l'enllaç. La Helen Ward que diu que ens vindrà a veure per comprar-lo presencialment. Això m'agrada, això em fa feliç. Sempre a favor que ens vingueu a veure, ens fa molta il·lusió que ens vingueu a veure sempre. Què més? Si hi ha alguna cosa que vulgueu saber d'aquest llibre o us foto la turra d'altres coses, perquè tinc turra d'altres coses, per explicar-vos. Amb la llegir m'hi foto de cap, així m'agrada. Què més? Laia, em explica alguna cosa? Un moment, que crido la Laia, que és qui té la gent del cap. Ja has fet els deures d'entrada. Ja, però tornem-hi, no? Vale, aquest dissabte, aprofito minutos musicales, aquest dissabte fem una presentació a les 12:30, a les 12:30, a 2:15, del Matrimoni anarquista, que és un llibre, estic mirant a la Laia perquè no m'ho sé de memòria, és un llibre publicat per Hurtado i Ortega, escrit per la Begoña Méndez i Suau Nadal. I el? Suau Nadal. Nadal Suau. Nadal Suau? Sí. Vale. I vindran a presentar-lo, i de què va el llibre, Laia? Espera, vine. Ara ve la Laia i us explica de què va el llibre i la presentació. Només us dic que hi haurà vermut, això és important. Digues. Oli. Espera, posa't aquí. Bueno, featuring Laia, aquí, Twitch... Raríssim això, Sí, no, tenim la presentació, a més, bueno, és que està molt guai el llibre perquè és aparentment una cosa i després és d'aquells que t'enganyen i t'arrastren en un terreny pantanosíssimo, que en principi es presenta com un llibre de reflexions sobre què és el matrimoni i tal i qual. Són dos escriptors que són matrimoni entre ells, però que no creuen en el matrimoni. Llavors, pam, ja d'entrada és com un ha-ha. I, bueno, diguéssim que el llibre va desenvolupant i va una mica més enllà del que serien reflexions pures i dures des de la quotidianitat, sinó que comencen a escarbar i tu et quedes una mica com des de la posició de lector, en plan, ¿por qué me he metido yo en esto?
I és molt heavy, té molta xitxa, està superpreciosament escrit i no m'enrotllo més perquè si no, no sé, igual no veniu a la presentació. No, de venir. Que és molt guai, perquè a més, o sigui, bueno, viuen a Mallorca i venen aquí expressament. O sigui que estem molt contentes, la veritat. Sí, ens fa molta il·lusió. I té molt bona pinta. Vale, doncs això ja està dit. Dicho, més coses, no sé què més. Què més us he de dir? Estic mirant l'agenda a veure si us he de dir alguna altra cosa. Però crec que així en ràpid seria això. La setmana vinent parlarem d'alguna altra cosa, no sé de què, però ja ho inventaré. Ja està, crec que ja està. Vale, ara ve el moment que jo vull intentar fer una raid i no ho sé fer. Vale? Llavors, m'han dit, en algun lloc posa /raid, ok, però jo estic aquí a l'Streamlabs i no tinc ni idea de com ho he de fer. Llavors, si hi ha algú que sàpiga fer streams, que m'avisi, perquè no ho sé fer! Help! On he de posar /raid? Perquè una cosa és que ho faci des d'allà i l'altra... He d'escriure /raid al xat, Vale, Helen Walker, gràcies, estimada, perquè jo ara mateix, si no... I no sé a qui enviar-vos la raid, perquè ara, espera un moment, perquè ara intentaré obrir el Twitch i em sentiré a mi mateixa, i això pot ser un infierno, no? Sí, l'estic liant parda, Qui hi ha connectat? Canales recomendados. No sé qui hi ha. No sé qui hi ha. He d'escollir el canal. Bueno, pues ara, vamos a jugar. Ens anem de... Ara faré el que diu el gran Carles quan fa el quiquiriquí cada matí, que és... Sí, enviar. Sí, us vull enviar, però no sé a quin canal, cookies! A quin canal us envio? Mostrar más. Estic fent el palangana, Vull dir, no m'ho tingueu en compte. Bueno, no sé on us enviaré, perquè no hi ha cap canal que segueixi connectat. O sigui que estic fent una mica el mongui. Perdoneu, Però no sé què fer. No sé on enviar-vos. I vull buscar canals en català, us vull enviar alguna banda en català. I no sé si hi ha algú en català. Ara mateix, amatent. Bueno. Hi ha gent fent una cosa meravellosa amatent bola de drac i crec que us n'aneu cap allà. Deixeu-me un segon, a veure si puc posar-ho. Això està sent lamentable, perdoneu. O sigui, no es pot ser més cutre que això que estem fent ara, però crec que per una qüestió de generació us envio aquí. Si funciona, us envio aquí. I ja està. Ens veiem la setmana vinent. Mira, ni la primera de servir Twitch. Estamos en ello, Helen Walker, un momento, que soc vella jo d'esperit. Moltes gràcies per aguantar la literatura. Ens veiem la setmana vinent. No tenim ni idea de què parlarem. Si teniu peticions, envieu-nos un DM per Twitter, per exemple, o feu un tuit i mencioneu-nos o el que sigui, i farem el que ens donarà la gana, que ja seria una mica això. Ens veiem dissabte i si no, ens veiem la setmana vinent. Que vagi molt bé! Merda. No sé fer raids. No ha funcionat. Me cago